En este recorregut pel mapa de la sort de la Comunitat Valenciana fem parada a Vilamarxant, la grossa més tardana de la història. A la 1:16 ha deixat 66 milions d'euros a casa nostra. 40 d'ells, 40 milions d'euros, Montse Català, a Vilamarxant. Sí, ha tardat en eixir, però la grossa de Nadal ha volgut caure així a Vilamarxant, al Cap de Túria, amb aquest número tan especial, el 88.008, i precisament ho fa en l'administració número 1 d'este poble, al centre del poble, al costat de l'Ajuntament, i volem parlar amb el gerent d'esta administració, Vicent. Com esteu a hores d'ara? Molt content, la veritat, d'haver pogut ajudar a tot el món d'ací del poble, i molt content d'haver donat 40 milions d'euros, que ens han dit que en el nervis i tot això no sabem el que hem venut, però molt content, la veritat. Han sigut 10 sèries, uns 100 dècims, tots en finestreta venuts? Tot de finestra, ni associació, ni res, ni falla, ni res del poble, tot en finestra. I hem de contar que s'estrenàveu, era el vostre primer sorteig de la grossa de Nadal, perquè l'administració estava just davant en esta plaça, s'havia jubilat l'anterior propietari, i vosaltres porteu un any treballant en esta administració. Exacte, nosaltres obrim així en gener d'este any, i la veritat que molt contents perquè no s'esperaven això, la veritat. Ja han començat a vindre agraciats en aquest dècim? Sí, lo que pasa es que nosaltres no sabem qui és esto, però sí que hi ha 4 o 5 persones que sí que han dit que l'havien donat el premi, i també així la família hem repartit almenys 2 milions i algo d'euros. Això volíem saber, és que no només la repartir, sinó que dins de la família quants dècims porteu? No sé si tenim 6 o 7. Sí, 6 o 7 dècims tenim. De fet, així propet crec que en portem uno. Podem mostrar a càmera, és la seva sogra, veritat? Podem mostrar a càmera, aquest és el dècim premiat. Ahí estan tots aquests diners, 400.000 euros, en este paperet tan menut. I el que està ocorrent ara és que ja van a veure-ho, han descorxat ja unes quantes botelles de cava. Ens han banyat a nosaltres també, a tota la premsa que estem així, tots els veïns, i l'alegria ha arribat així, molt tardana enguany, amb este 88.008, la grossa de Nadal, a Vilamarxant.